El 31 de desembre reuneixo els meus amics i amigues aquí a casa i sempre faig el mateix sopar. De primer plat faig uns cigrons amb calamarsons o amb xipirons, que no és un plat que sigui barat, perquè els calamarsons són cars, però sí que és un plat fàcil de fer. És pesat, perquè s'han de netejar els calamarsons o els xipirons, però és molt fàcil de fer. Us n'explicaré la recepta, si voleu, que surt en el meu llibre. Us espero a taula, i si us agrada, no us perdeu les altres que hi ha en el llibre. Ingredients per 8 persones. 1 quilo de cigrons cuits, 1 quilo 600 de calamarsons, julivert, 4 grans d'all, 4 cullerades de fumet de peix, oli d'oliva i sal. Netegeu els calamarsons o els xipirons només traient-los la ploma. En una cassola feu saltejar els cigrons amb oli durant 1 minut i els saleu i els deixeu a la cassola. En una paella gran amb oli hi saltegeu els calamarsets durant 2 minuts fins que canviïn de color, més no perquè si no es tornen durs. Aboqueu els cigrons calents a la paella dels calamarsets. Hi afegireu els 4 grans d'all que prèviament haureu pelat i trinxat després de treure-hi la llavor verda i que haureu barrejat amb les 4 cullerades de fumet i amb el julivert trinxat. Els aboqueu a damunt dels calamarsets i dels cigrons, ho remeneu bé amb molt de compte perquè no es desfacin els cigrons ni es cremi l'all i ho serviu de seguida perquè no es refredi.